Però en una època va haver-hi, sobretot l'etapa més de Felip Puig, quan estava Felip Puig a l'interior, a la Conselleria d'Interior, sí que hi havia aquesta tolerància zero, diguéssim, a les ocupacions i als moviments d'ocupació. Llavors, sí que en aquest sentit es va perseguir molt i molt contundentment aquestes ocupacions. Això genera un rebuig social molt gran, genera una imatge de repressió que no interessa. Clar, ara l'estratègia, diguéssim, és més, doncs, de... sense pressa, però sense parar. Ara mateix a Barcelona, sobretot, hi ha molts centres que estan amenaçats, molts centres ocupats que estan amenaçats pel desallotjament. Sí que en l'Ateneu de l'Eixample, per exemple, es diu que l'Ajuntament de Barcelona podria haver pressionat els propietaris per interposar la denúncia. En el tema de Can Vies, que l'edifici és de TMB, que és una empresa on està ficat l'Ajuntament de Barcelona, entre altres entitats municipals, també s'ha fet una ofensiva judicial que porta 7 anys i tots vam veure també el que va passar amb l'Escorcoll. Doncs, diguéssim que en aquests últims anys sí que s'està veient una certa voluntat política d'acabar amb aquests espais ocupats, i en el cas de la Carboneria, doncs, era evident que anava a passar això. El que sí que ha passat és que és un moment, doncs, socialment calent, no? Si podem dir-ho així, no? Hi ha moltes reivindicacions, hi ha el tema de les tripujades, hi ha les manifestacions contra l'avortament, hi ha mil coses. Per tant, diguéssim, totes aquestes lluites individuals s'estan adonant que, bueno, que a vegades quan s'ajunten i quan fan, doncs, aquest esforç comú, doncs tenen més repercussió, arriben a més gent, és a dir, és més global, és una crítica més global a un moment en el qual sobretot les classes treballadores, les classes humils, doncs ho estan passant malament. Llavors, aquesta solidaritat sí que és veritat que s'està reconstruint, si podem dir-ho així, i en el cas dels centres ocupats és molt evident també.